Bueno, des d'aquest any, des de la llibreria Drac, doncs hem decidit fer-vos una petita recomanació de llibres de cara a Sant Jordi, ja que amb la quantitat de llibres que surten el dia de Sant Jordi, llavors quan arribeu a la parada, quan tu arribes a la parada i n'hi ha tants que no saps per quin t'has de decidir, doncs hem decidit fer una petita selecció, triar-ne uns quants dels que creiem que són els més recomanables i que us poden agradar més. I bé, n'he triat tres o quatre, començaré per les novel·les. En primer lloc, un dels llibres que crec que pot ser molt interessant de cara a aquest Sant Jordi és el llibre que ha escrit en Lluís Llach, que es titula Estimat Miquel, que són les cartes que van mantenir tant en Lluís Llach com en Miquel Martí Pol durant molt de temps, són molt curioses perquè són unes cartes que les escrivien a mà, que se les enviaven per fax, les havien d'anar a recollir, per exemple, en Lluís Llach doncs havia d'anar a Verges, en un lloc on enviaven els fax, és tota la relació molt curiosa que van tenir ells dos. I bé, doncs aquí a més doncs s'aprofiten per... és una mica nostàlgic aquest llibre, ja que la relació que van tenir ells ja és molt coneguda per tothom, però a més doncs pots saber doncs totes les curiositats de les seves cartes, i a més en aquest llibre inclouen dos CDs de la lletra que va escriure Miquel Martí Pol i que més endavant va cantar Lluís Llach. Aquest seria un. Llavors, per continuar amb autors que escriuen en català i publiquen en català, vull continuar per la Blanca Busquets, que ha tret un nou llibre que es titula La casa del silenci. Aquesta autora fa un parell d'anys que havia tret un altre llibre titulat La nevada del cucut, amb el qual li van donar el Premi Llibreter. És una autora ja molt coneguda, ja porta 5 llibres publicats, tant publica en català com en castellà. I bé, aquí ens tracta, la novel·la es tracta sobre un gran director d'orquestra d'alemany, d'origen alemany, exiliat a Catalunya, que viu a Barcelona. I aquí, en aquesta novel·la, doncs, aquest director d'orquestra busca dos violinistes per la seva orquestra. I llavors, en aquesta novel·la, la Blanca Busquets ens fa un retrat molt precís del caràcter d'aquestes dos violinistes, d'un violí màgic que té una de les dues, de la relació entre elles dues, de com va evolucionant la història. I bé, és un retrat molt maco d'una època, molt maco de... És una història que sempre ens parla de la música, i bé, és molt bonic doncs, alhora doncs, que t'estàs llegint el llibre doncs, poder escoltar música clàssica, ja que la novel·la doncs, també és un dels temes principals de què tracta. Seguidament us volia parlar del llibre de la Sílvia Soler, que es titula L'estiu que comença. La Sílvia Soler la coneixereu per una novel·la que va publicar fa uns anys, que es diu Petons de diumenge. També va publicar una sèrie de llibres que es titulen El 39+1, que és la sèrie de quatre dones, una sèrie molt còmica. Però aquí, L'estiu que comença, amb el qual li van donar el Premi Ramon Llull, fa un retrat de l'època actual a través de... un retrat generacional. La novel·la comença una nit de Sant Joan en el qual dues noies molt amigues que estan embarassades celebren la nit de Sant Joan i celebren l'estiu que comença i celebren la nova vida, no? Perquè estan embarassades i llavors és molt divertit, no? Perquè et vas trobant aquestes dues famílies amb els fills que van creixent i es van fent grans i com els influeix l'amistat de les mares i com influeix el caràcter tan diferent dels dos fills en la manera de viure d'ells dos i en l'amistat de la mare, no? I bueno, crec que és un llibre prou interessant com per poder-ne recomanar. Per acabar amb autors catalans, us volia parlar, quatre ratlles, de la nova novel·la de Lluís Anton Baulenes, que es titula Quan arriba el pirata i se m'emporti. És una novel·la molt interessant amb la qual l'autor commemora els 25 anys d'escriptura. És un autor molt prolífic, cada 2-3 anys ha publicat una novel·la. Amb novel·les anteriors va rebre el Premi Sant Jordi, el Premi Ramon Llull. Bé, i amb aquesta doncs, és una novel·la que porta una mica d'intriga, porta aventura, porta bastant de retrat del Raval actual. I bé, és la confluència de dos personatges que en principi són molt diferents, que no s'haurien d'arribar a trobar mai, però per l'atzar de la vida s'acaben trobant i bé, d'aquí es desembolcalla una aventura molt interessant amb molta intriga. Llavors passarem
Per exemple, he triat la Dolores Redondo, que ha publicat El guardià invisible. La Dolores Redondo és una autora de Navarra que publica en castellà, però us he portat la traducció al català. Aquesta novel·la és una novel·la d'intriga que passa al Pirineu de Navarra, en el qual es cometen una sèrie d'assassinats a càrrec d'un assassí en sèrie, que sempre són el mateix tipus, sempre són mata amb unes noies preadolescents i sempre amb el mateix ritual. I llavors la protagonista, que és l'inspectora, és l'encarregada d'anar investigant aquest cas, i a part de tot l'aventura d'intriga i tot el recorregut que ha d'anar fent l'investigadora, llavors és molt bonic perquè també tracta temes bastant mitològics. És com que l'investigadora, per poder fer el cas, se'n torna allà on va viure ella, es torna amb les seves tietes, amb la seva família, llavors és com un retorn a la infància, no? Perquè recorda doncs tota la seva infantesa, el per què va marxar de casa seva, i és un retrat doncs molt bonic tant del paisatge de Navarra com de la mitologia navarresa, i com el paisatge, no? Perquè és molt bonic, i la intriga que ens hi descriu doncs ens fa avançar el llibre sense parar. Us haig de comentar que aquesta és la primera part d'una trilogia i que esperem que més endavant es publiquin les altres dues. De novel·la vull acabar amb El cos humà. És una novel·la del Paolo Giordano, que aquest autor el vam conèixer amb La solitud dels nombres primers, que va ser la seva primera novel·la, un autor italià, i la veritat és que amb La solitud dels nombres primers va ser tot un èxit, i ara, bueno, fa poder ja 4 o 5 anys que va publicar La solitud, i els lectors estàvem ansiosos ja de que tornés a publicar una novel·la, i ens ha sorprès amb aquesta novel·la titulada El cos humà, que situa a l'Afganistan, en el qual aquests nois, els protagonistes, que són nois de 18 anys que decideixen doncs anar a l'exèrcit i anar a l'Afganistan, doncs no és tant una novel·la de guerra, sinó és una novel·la de com aquests personatges amb 18 anys doncs se saben enfrontar en situacions bastant horribles i en situacions amb molta personalitat, no? És una novel·la sobre el caràcter dels personatges, sobre l'adolescència, perquè esclar, tenen 18 anys i per tant, doncs, tot i que no viuen a casa seva, doncs, hi ha situacions doncs, que són reconeixibles, i és una novel·la sobre com som en realitat i sobre com ens enfrontem a diverses situacions doncs, complicades que no són en el dia a dia. Bé, això seria l'apartat de novel·la. Llavors vull fer 4 esments de llibres que s'han publicat des d'aquí a la Garrotxa, o que són d'autors d'aquí a la Garrotxa. 4 pinzellades del nou llibre d'en Joan Manel Robres amb les fotografies de Martí Alvesa, que es titula Valents. També vull fer esment al nou llibre que ha publicat la Glòria Llinàs d'en Carles Aulí. Es titula Una aproximació biogràfica. Crec que és un dels llibres que ens hem de llegir, perquè poder molts de nosaltres doncs, l'hem tingut en Carles Aulí de professor, i per tant doncs, és una bona eina com a pedagògica, no?, en aquest sentit, i crec que és un llibre que també és molt adequat per molts públics ara per Sant Jordi. Comentar també que en Pep Noguer, en col·laboració amb la Plaça Mercat i la Cuina Volcànica, ha fet aquest nou llibre, que és sobre la matança del porc, i hi ha incloses tant el procés de la matança del porc com moltes receptes per passar tot l'any amb tot el tema del porc, no? I llavors, bueno, és un nou llibre d'en Pep Noguer. En Pep Noguer és molt conegut aquí a la Garrotxa, i penso que també és d'aquells llibres que són molt interessants. Per continuar amb autors d'aquí, en Santi Vilanova ha publicat un assaig, que ara no el tinc aquí, que es titula L'estat ecològic, però el que m'interessa també molt assenyalar és aquesta novel·la que es titula L'ull blau de Sibèria. En aquesta novel·la li han donat el Premi de Narrativa a Sebastià Joan Arbó. És una novel·la molt interessant, que té molts trets de l'ecologisme que ell tant defensa, però és una novel·la d'intriga on hi ha assassinats, on hi ha aventura, però que passa a Sibèria, i això encara li dona més importància, no? Fer petit esment al conte de la Irene Porxes, il·lustrat per la Pilar Irene Vallès, El petit conte del fajol, evidentment es situa aquí a la Garrotxa, i bé, és un conte amb il·lustracions molt
Bueno, ja coneixeu la Pilar en Vallès, són il·lustracions molt boniques, escrit amb lletra lligada i de cara als petits de la casa pot estar molt i molt bé. També pels petits ha sortit un nou llibre, com veieu la portada és maquíssima, és un llibre gegant, es titula El llibre gegant dels gegants. Bueno, com ja veieu a la portada hi surten els gegants d'Olot, amb tota la festa a la plaça Major, amb els cavallets, i és un llibre de gegants, és un llibre de llegendes sobre els gegants. Un llibre molt bonic, amb unes il·lustracions molt maques, un text que ens ocupa una pàgina i amb l'il·lustració al costat. De cara als més petits de la casa, per poder-los explicar les llegendes dels gegants de Catalunya, penso que és un llibre que acaba de sortir fa molt poc al mercat i que pot ser molt interessant i de cara a això, als petits, un dels llibres de Sant Jordi. Llavors, per acabar les recomanacions, 4 o 5 llibres dedicats també als més petits o als no tan petits. Comencem amb els llibres de Sant Jordi, ben bé de les llegendes de Sant Jordi. Crec que l'imprescindible és aquest que us ensenyo, el Sant Jordi i el Drac, de La Galera. Aquesta col·lecció ja porta poder 10 llibres publicats de diferents temes tradicionals i bé, penso que és una col·lecció molt maca, també amb lletra lligada, amb unes il·lustracions molt boniques pels més petits i poder també els que ja comencen a llegir la lletra lligada, que se'l puguin anar llegint ells mateixos. També sobre Sant Jordi, no puc deixar-vos de parlar del llibre del drac que no tenia foc. Aquest llibre amb il·lustracions d'en Quim Bou passa aquí a la Garrotxa, ens explica la història d'un drac que no tenia foc i que comença unes aventures ajudades d'uns nens i ve a parar aquí als volcans de la Garrotxa per tal de trobar el foc que li falta. I llavors bé, ja veieu que és un llibre que tant la lletra tant és lletra de pal com lletra lligada, i això fa que tant els més petits que encara només saben llegir la de pal com els que ja comencen amb la lletra lligada, doncs sigui molt interessant per ells, no? I llavors també per explicar, no? Ja que passa aquí a la Garrotxa, doncs bé, com veieu surten els volcans d'aquí amb el foc que el drac tant necessita. És una història molt maca i podem aprofitar un llibre de Sant Jordi que a més a més passa aquí a la Garrotxa. Un petit esment amb els títols d'en Jerónimo Stilton. Aquest títol, que és el llibre i la rosa, ja va sortir l'any passat. Aquest any, com a extra, a més de tornar a sortir el llibre, surt el llibre acompanyat de cromos, i llavors a partir amb els propers llibres d'en Jerónimo Stilton, dels de la sèrie groga, aniran sortint diversos cromos i podreu anar fent l'àlbum de mica en mica. Comentar-vos que d'en Jerónimo Stilton hi ha moltíssimes col·leccions, tant a partir de 8 anys, 9, els de les olors, hi ha molt per triar i només un petit esment. Per una mica més grans, ja suposo que ja els coneixereu, tant el Diari del Grec com el Diari d'Ana Penjada, aquí us porto els últims. El Diari del Grec, aquest és el 6è, que es diu SOS Atrapat en Família, i el Diari d'Ana Penjada, l'últim és el 4è, que també crec que per aquestes edats doncs són els top 10, diríem, i bé, són els últims que ens acaben d'arribar, per tant, els podeu venir a buscar. I llavors, per últim, ja per als adolescents, sens dubte, doncs, l'imprescindible és l'adolescents.cat, el manual. Aquest llibre forma part va començar amb un blog, que respon moltes preguntes sobre els temes que interessen tant en l'adolescència. És un llibre molt visual, que té un índex molt, molt clar, tant ens parla de la parella com de l'amistat, de l'institut, de les xarxes socials, del sexe. És un llibre que parla tots els temes que poder els adolescents no s'atreveixen a comentar amb els pares, però que en canvi aquí d'una manera molt visual i molt, que ens explica molt bé i amb un llenguatge molt adequat per la seva edat. I gràcies a les xarxes socials i gràcies a aquest blog que té tant d'èxit, penso que és un bon llibre per aquests adolescents que volen saber una mica més del seu cos i de tot el que els ja està passant. I això
és poder una mica massa, però així podreu tenir una mica per triar de cara a Sant Jordi i venir ja el dia de Sant Jordi amb les idees una mica més clares.